diputats elegits en les llistes d'Izquierda Unida-Iniciativa anirem al Parlament Europeu a defensar una política de pau, una política de treball, a defensar una política participativa des dels ciutadans, els ajuntaments, les comunitats autònomes. I estarem allà per un projecte d'una Europa progressista i alhora per defensar dia a dia els vostres interessos. A Europa en tenim 17 milions d'aturats, dels quals 3 són a Espanya i més de mig milió a Catalunya, i volem, aquí Iniciativa per Europa i Izquierda Unida a nivell d'Espanya, treballar conjuntament amb els comunistes arreu d'Europa per portar, per endegar una lluita de transformació social que solucioni el problema, sobretot el problema de l'atur. Per aconseguir una política efectiva de lluita contra l'atur al Parlament Europeu, cal reorientar els pressupostos. Són l'Europa dels missils, de les bases i de l'OTAN. Izquierda Unida, Iniciativa per Europa, es proposa lluitar per la pau, pel desarmament i per la dissolució dels blocs militars. El protagonisme d'Europa en una política de pau avui no sols és una aspiració, sinó que és una possibilitat real. Els joves d'Izquierda Unida, Iniciativa per Europa, defensem un ensenyament públic i de qualitat que equipari totes les titulacions acadèmiques dins dels països de la comunitat europea. Els candidats d'Izquierda Unida, Iniciativa, volem que Europa tingui un horitzó de perspectives per als joves. Europa per la defensa dels drets i llibertats i la participació dels joves. Certament els joves participaran a Europa. Han començat ja participant en les llistes d'Izquierda Unida Iniciativa. A Europa hi ha moltes coses que s'estan movent a l'esquerra. Els comunistes catalans, amb Iniciativa, hi participarem, dins d'Izquierda Unida, en la reconstrucció de la nova esquerra europea. Aportarem des de tota Espanya les posicions solidàries de l'esquerra autonòmica, no d'una esquerra perifèrica contra una esquerra central, sinó la solidaritat de tota l'esquerra a nivell de l'estat espanyol al costat de l'esquerra europea per lluitar contra l'hegemonia de la dreta. Como representante de comisiones obreras en el Comité Económico y Social de las Comunidades Europeas, votaré Izquierda Unida, Iniciativa por Europa, para que nuestra voz, nuestros intereses, se defiendan con fuerza en el Parlamento Europeo. Nosaltres defensarem en el sí de l'Europa comunitària la llibertat sindical i el dret a autorregulació dels propis sindicats i, dins del marc de la Confederació Europea de Sindicats, nosaltres exigirem la presència de comissions obreres. En aquestes eleccions al Parlament Europeu, a Catalunya no es perdrà ni un sol vot d'aquells que estan en favor de la defensa d'una Catalunya de progrés, d'una Catalunya d'esquerra, amb la seva identitat cultural i nacional i també amb el seu protagonisme autonòmic. A l'hora de votar, podreu escollir de votar una papereta d'Izquierda Unida encapçalada per Pere Royo, en la qual jo aniré en segon lloc, o podreu elegir la papereta en la que encapçalo jo junt amb els altres 12 candidats catalans. Però voteu amb una papereta o voteu amb l'altra, els vots es recolliran conjuntament i serà l'expressió d'aquesta solidaritat autonòmica. Voteu, per tant, Izquierda Unida, Iniciativa per Europa, amb la seguretat de que el vostre vot és un vot útil i serà administrat amb responsabilitat. Vota Izquierda Unida, Iniciativa per Europa. Iniciativa per Europa, Izquierda Unida, és l'expressió de la suma del Partit Socialista Unificat de Catalunya, junt amb el Partit dels Comunistes de Catalunya, coaligats amb Izquierda Unida. O sigui, un conjunt d'opcions comunistes amb un conjunt d'independents de Catalunya que expressen la personalitat nacional i social de Catalunya junt amb la coalició Unida d'Estat Izquierda Unida. Iniciativa per Europa va encapçalada per Antoni Gutíerrez Díaz amb una llista amb un conjunt de dones i homes que coneixeu ja per la seva tradició en la lluita pels interessos populars i pels drets nacionals de Catalunya. Aquest és l'any de l'Iniciativa. Tenim aquí a l'Antoni Gutiérrez Díaz, a qui cal votar per Iniciativa per Europa, i la Lali Vintró, l'expressió d'Iniciativa per Catalunya, a qui cal votar a les properes eleccions municipals.